passeres de la vida. Ella era tan valenta, amb tant de coratge que no tenia por a res. La Rubieta, després d'una relació llarga i dolenta, plena de crits i males paraules, un dia agafà el seu fill i llevant-se un pes de sobre, com qui s'arranca l'ànima del cos, es va dir: «Ànim, Rubieta, que tu pots», i marxar. L'inici va ser dur. La mort d'un pare estimat, el rebuig d'una mare alcohòlica enganxada als psicotròpics, la llunyania de les suposades amistats, la inexistent ajuda econòmica de l'exmarit, treballar tot el dia amb un contracte de mitja jornada, no feia les coses fàcils. Començar a anar a la muntanya i a fer moltes activitats, córrer, bicicleta, escalada, sí, escalada. La primera vegada que vaig fer un rocòdrom només aguantava 10 minuts, amb ràbia i frustrada pel fracàs i si vas per llevat i el treballat. 10 anys després, està davant de la roca, mirant cap amunt, buscant les passeres correctes. Quan està escalant i es queda bloquejada, fa un passet enrere, es relaxa i busca un altre camí. Pot ser siga el correcte, pot ser no, i es torna a bloquejar. Llavors, busca el seu interior i sa veueta que li diu: «Ànim, Rubieta, que tu pots». Elles, les meues dones. Elles eren tan valentes, amb tant de coratge, que no tenien por a res. Ho dic en plural perquè parlaré de dues dones importants per a mi i que mai eixiran als llibres d'història, però sí en la meva història personal. Parle de les meues àvies. Cadascuna amb el seu geni i les seues circumstàncies i els seus orígens, però filles d'un temps que no els va ser propici. Van haver de nedar contracorrent i fer dels infortunis bugada. Desconeixedores de paraules com emprenedores, apoderament, igualtat, estereotips i tantes altres que en l'actualitat hem incorporat al nostre vocabulari. Però si alguna cosa tenim clara és que tot i les vicissituds o per elles van ser creatives, perquè amb pocs recursos feien malabars i així les mancances econòmiques quedaven maquillades. Amb treballs d'economia submergida, una brodava a màquina. La conciliació de la vida familiar i laboral no era una opció, era el seu deure. Vist en la perspectiva del temps, eren un estereotip d'aquella societat, encara que lamentablement són moltes les que en l'actualitat tenen un patró semblant. Les dones hem avançat, però ens queda molt per fer. Per això cal ser valentes i no tenir por de res.